Club de Futbol Vilafranca. Lliga Segona Federació Futbol Comunitat Valenciana. Dissabte de assat, a les 7:30 hores, al Camp del Cerrito, Club de Futbol Vilafranca, Unió Esportiva Atzeneta. Club Frontenis Vilafranca. Lliga Divisió d'Honor Castelló. Dissabte de assat, a les 16 hores, al frontó de Vilafranca, Vilafranca A, Gèrica B. Lliga Primera Divisió Castelló. Dissabte de assat, a les 16 hores, al frontó de Vilavella, Castellnovo, Vilafranca B. Renomar els ports a Vilafranca. Dissabte de assat, a les 11, Prebenjamí B, Vilareal F. Carnestoltes a l'escola. Divendres 16 de febrer a les 15:30 hores al CEIP Don Blasco d'Alagón. Compartim lectures. Divendres 16 de febrer a les 19 hores a la Biblioteca Matilde Escuder. Acte de commemoració de la Carta Pobla. Lliurament de la Medalla de la Vila i del Premi Explorador Andrés. Dissabte 17 de febrer a les 12 a la Sala Carles Pons. Festa de segon de batxillerat. Dissabte 17 de febrer a les 19 hores, tardeo amb pimienta molida i DJ Cooper, entre pans per a sopar. A les 12:30, Disco Cup. Cinema a la Casa Social. Diumenge 18 de febrer a les 16 hores, sessió infantil Rio. A les 18:30 hores, sessió d'adults Sintiéndolo Mucho. Vilafranca acull una xerrada sobre solucions energètiques renovables i sistemes d'autoconsum. Eugènia Manzanera captiva els més venuts de la casa amb el seu compte sobre el naixement. Pepa Cases presenta a Vilafranca el hilarant monòleg Soc Hiperactiva. En esports, resultats de futbol, frontenis i BTT. Hola, vos donem la benvinguda a un nou programa de televisió de Vilafranca. L'autoconsum i els sistemes d'energies renovables per a les llars són un tema a tenir en compte a l'hora d'abastir-les energèticament. Per això l'empresa MySolar Energy va oferir una xerrada sobre aquest tipus de sistemes el divendres a la Casa Social per explicar i ajudar a resoldre dubtes. El divendres la Casa Social de Vilafranca acollia una xerrada sobre solucions energètiques per a la llar a càrrec de Carles López, delegat de l'empresa MySolar Energy a la província de Castelló. Els sistemes d'autoconsum a la llar a través d'energies renovables són un tema que es troba en l'ordre del dia. Formen part dels objectius de l'Agenda 2030 per a un desenvolupament sostenible. Suposen una alternativa als combustibles fòssils i a les nuclears alhora que són un estalvi en la factura de la llum a llarg termini. Sí, a nivell d'interès, pues, partim des de client, diguem, client final, client particular per la seva vivenda, però també instal·lacions industrials, pues, naus industrials, també pel tema d'aplicacions en el camp, no? Bombeos solares i tot tipus d'aplicacions. Ja, cobrim tot el mercat. El nostre projecte MySolar el que te dona és llibertat total i absoluta que en triar la companyia elèctrica que tu vulguis. Entonces, sempre les bateries, nosaltres sempre aconsellem tindre bateries perquè al final en una vivenda particular, per lo menos el meu cas i la gran majoria, no? S'alcem de matí entre setmana, se n'anem a treballar, jo per exemple pues, n'hi ha dies que no torno, millor n'hi ha a casa i tornem per la nit,
per la nit ja no tenim sol. És a dir, en el moment de producció solar no estem en casa, no aprofitem la nostra energia. Tota aquesta energia que produïm i que tenim que regalar a la red, pues la millor opció a nivell econòmic que compenses tindre les matros en casa. Un quilowatt que matros generem i que matros emmagasemem és uno. Si matros ho venem a la red, pues el preu de compra i venda és, ven que és molt diferent. Les companyies elèctriques, les comercialitzadores, que volen, pues, evidentment el seu negoci és la venda d'energia. I jo comprenc que ells pues, tinguen productes com això de la bateria virtual, no? Tampoc pues, que l'usuari final, sobretot en la part residencial, no munte bateries, és a dir, interessa mantindre la venda d'energia. Per cas, les bateries virtuals, és la pregunta, fins a quan? La xerrada anava dirigida a la implantació de sistemes d'autoconsum a través de panells solars i de climatització a través de l'aerotèrmia en tot tipus d'infraestructures. També es va informar els assistents sobre les ajudes i les línies de subvencions i deduccions que estan implantant les administracions per a la instal·lació d'aquests sistemes d'energia. Sí, el tema d'inversió, pues la veritat que al final, i sobretot en residencial, és cert que si no tenim aquestes ajudes econòmiques que n'hi ha ara, pues, una instal·lació sí que per amortitzar-la se n'anem a períodes de més de 10 anys. Però el que proposàvem precisament, parlàvem i gestionem matos íntegrament, és la gestió de totes aquestes ajudes que n'hi ha ara. I hem vist en la xarra que podem rebaixar els preus de les instal·lacions fins a un 80 o 90%, que al final fem que una instal·lació de fotovoltaica o aerotèrmia o una instal·lació al final de millora d'eficiència energètica a la vivenda, pues podem estar parlant de períodes de retorn d'amortització de 2-3 anys. El mercat del vehicle elèctric sí que és un poc el que més està ahí, no? que genera més dubtes, no? Però comentàvem, pues, està també el vehicle hidrogen, tal, i sí que és cert que és una tecnologia que no està tan afiançada i tan avançada com pugui ser la fotovoltaica o l'aerotèrmia. Vale, on sí que els sistemes estan consolidats, els rendiments són bons. En vehicle elèctric, pues, encara molta gent a l'hora d'adquirir un vehicle elèctric pues, diu, però és que només puc fer 500 quilòmetres o 600, que és cert que cada vegada els cotxes tenen més autonomia. Després està allà on tinc que recarregar, que també cada vegada n'hi ha més, no? Però l'usuari final encara li genera un poc de respecte el vehicle 100% elèctric, no? No obstant això, la tecnologia fotovoltaica i l'aerotèrmia sempre en dubtes i certeses a parts iguals. Els assistents a la xerrada es van interessar també en aspectes com el reciclatge d'aquests panells solars i de les bateries acumuladores. També es va abordar el tema dels cotxes elèctrics i de la seva autonomia, que encara dista molt al dels motors de combustió de gasoli i gasolina. Contar contes a la primera infància sembla un repte difícil d'aconseguir. Tanmateix, Eugènia Manzanera, narradora coneguda a Vilafranca, ho va fer abordant el tema del naixement, una bonica història que va atrapar menuts i menudes i famílies acompanyants. La narradora Eugènia Manzanera ha tornat a Vilafranca i ha omplit la biblioteca amb una nova història, en aquest cas per a xiquets i xiquetes d'entre 2 i 3 anys. Nacer, menuda història. Amb una mescla de cançons, llibres i figures, Manzanera pretén transportar xiquets i xiquetes i famílies al màgic món del naixement en un entorn ple de riures. Bueno, el espectáculo es para niños de 1 a 4 años y se llama Nacer, menuda historia. Y bueno, pues son cuentos para niños, libro ilustrado y también jugueteo con otras cosas. Me pongo ese mandil que veis ahí atrás y voy sacando poco a poco a un bebé. Es un poco así, pero bueno, nacemos poco a poco. Pues sale la cabeza, los brazos y de ahí partimos a cantar canciones también muy populares. Rema, rema, Juan de la Mena, Estefa por leña y también cosas más, más modernas, alguna nana. Incluso hay algunos versos de una canción de Calle 13, fíjate.
Yo soy una persona que junto todo para crear otra cosa. Bueno, la narración es un poco así. Y sobre todo buscando el ritmo, porque es algo que es fundamental en el ser humano y mucho más en las primeras edades. Y jugando. Siempre hay que jugar hasta cuando eres mayor. Dicen que los dragones viven tantos años porque siempre están diciendo, ¿no? Jugando con los que vienen a robarlos. Les hacen pruebas y esas cosas, por eso duran tanto tiempo. Amb una gran assistència de famílies i menuts, la narradora es va nodrir d'un públic molt participatiu que va recórrer les diferents maneres de nàixer d'animals com les aus o tortugues fins a arribar als humans. Gràcies a una narració dinàmica i pedagògica, aquesta contadora d'històries va atraure l'atenció de tot el públic. Sí. Sí, y con el ritmo, buscando también. A mí me gusta mucho, soy una payasa, y me gusta mucho provocar la risa. Y la risa es puro ritmo muchas veces, no es solamente la palabra juguetona. Pienso que los narradores tenemos que ser unos grandes... Son tantos los recursos que puede sacar alguien que si ponemos los recursos demasiado cerca, a mí no me gusta mucho porque son un poco panfletarios. Entonces yo dejo un poco la libertad. Para mí sí que hay un recurso, hay algo que me mueve para crear esta historia de nacer, menuda historia, que es que el mundo está delante de ti, que tienes que llamar a la puerta y entrar, y que es una gran aventura y que tienes todo tu cuerpo para disfrutarlo. Para mí ese es el gran valor, que nacer es una gran aventura y que nacemos con un libro en blanco, aunque es verdad que traemos cosas, ¿no? El ADN está ahí, pero sí, es un libro en blanco que nosotros tenemos que rellenar de la mejor manera, que es, pues eso, disfrutando. Y bueno, hay cosas buenas y cosas malas en la vida, ¿no? Tampoco vamos a... No, yo no soy Winter von Floyd, pero sí, ese es un poco como la idea, ¿no? La raíz de donde surge todo el espectáculo o la sesión de cuentos. Manzanera no es considera una mestra en valors, tot i que busca transmetre al seu públic la curiositat de mirar al món que ens envolta i la necessitat de viure aventures.
L'activitat cultural i teatral del cap de setmana a Vilafranca la tancava Pepa Cases amb el monòleg Soc hiperactiva, una obra hilarant i humorística escrita, dirigida i interpretada per ella mateixa sobre la càrrega de tasques que ens imposem que no va deixar a ningú indiferent. La Sala Carles Pons de Vilafranca acollia el diumenge a la polifacètica artística valenciana Pepa Cases amb la seva nova peça Soc hiperactiva. Cases és autora, directora i actriu del seu propi guió i explica en el seu monòleg que justament aquesta capacitat d'acaparar moltes faenes a la vegada i de la hiperactivitat la va inspirar per a realitzar l'obra. El text és escrit per mi, la direcció també, una mica... Pues això, que som hiperactives les dones, ens ho fem tot... que és un monòleg feminista de comèdia en valencià i que parla doncs, això, de petites coses que jo crec que ens passen a totes en la nostra vida, que jo crec que tot el públic se sentirà identificat, tant homes com, com dones. És per a tots els públics, encara que evidentment està un poc més destinat a gent més gran, i que ens farà riure, però jo crec que ens farà reflexionar, que crec que també és important que mitjançant el riure puguem també anar posant cosetes i dient cosetes que calen anar canviant. L'obra va ser un no parar de riure, ja que el monòleg de l'artista deixava molta llibertat a la improvisació, fet que l'actriu va aprofitar per interactuar amb el públic. Tot plegat, una obra divertida que ens convida a raonar sobre la sobrecàrrega de petites tasques que moltes dones s'adjudiquen sense adonar-se. Clar, és que posar-li humor a coses que fan mal és difícil, però jo crec que justament per això és quan més humor s'ha de posar, perquè quan es diuen les coses clarament ens fan molt de mal i per tant jo crec que el pati de butaques alçaria i marxaria, perquè jo la primera, a mi quan me toquen el coret, igual no estic preparada, avui, diumenge, no m'avellís, no? Però si m'ho dius amb riure, si m'ho dius d'una manera en la que jo miro al voltant i veig que a totes ens passa, això vol dir que hem de canviar alguna cosa, que no és una cosa individual, sinó que és col·lectiva. I, per tant, el riure també trau molta adrenalina, no? Nostra. I també ens fa pensar. I després també se comenta, que jo crec que és important verbalitzar. Quan fas un acudit i se comenta, la gent el repeteix. Els acudits sempre han sigut boca a orella. Per què? Perquè funcionen. I per què funcionen? Perquè a la fi han estat sempre criticant alguna cosa. I l'humor, jo crec que és una de les seues estratègies, no? Tocar-te el coret, però amb un riure, que tu estigues rient i pensant, ostres, el que ha dit, no? Però mira, que divertida, no? Si no, seria més difícil. Ara així a vistes tinc la gira 8M, que és una gira necessària en la que faig este monòleg i també faig un espectacle sobre violència de gènere, que porta 12 anys fent-lo, tant per a instituts com per a públic general, que també barreja l'humor, també té drama, que evidentment és una matemàtica que té molt de drama, però que també té molta participació del públic i que això apropa molt a que se parle del tema, no? Jo crec que la violència de gènere és una lacra social molt gran i que s'ha de lluitar també de manera cultural i també fent aquest tipus d'espectacles. I és que Pepa Cases també és hiperactiva i té molts projectes per aquest any. El més proper es troba a la cantonada i s'estrenarà el proper 8 de març. Mercatona, te'n recordeu d'això? Perquè vinga este tio ara dime que el pas farina. Però dic, si vas a posar-te a cuinar, mutllo la gàbia, sense pa. Ara ve el segon dia i em diu, molt, no anem a menjar més creïlles que les creïlles descalcifiquen. I dic, what? Que les creïlles, què? I dic, tu vols fer a mi una desgràcia sense pa i sense creïlles? I dic, que serà lo próximo, eh? Mascaretades en Madrid? Home, si són així és que sí. Perquè cada tres moviments se les van per carrer i cada tres moviments se les té. És este. Bueno, no passa res. Si n'hi ha algú no ho veus a la mà, això és una cançó que se posava en un programa de cuina, us recordeu? No? Per res. I quan sonava tu immediatament te'l sabes a tallar alguna cosa, a cuinar, el que siga. Era, jo crec que tenia una cosa subliminal. Només en les dones es passava, era una cosa subliminal femenina. Tot seguit, obrim la plana d'esports per repassar els resultats dels esportistes vilafranquins del cap de setmana a Vilafranca. Derrota als darrers minuts per 2-0 del Club de Futbol Vilafranca al derbi comarcal jugat al camp de la fàbrica Giner de Morella el passat diumenge 11 de febrer. Doncs inicial van formar Efren, Luis Mor, Héctor, Enric Monfort, Nicolás, Adrián Gil, Ayub, Héctor Bayot, Borja Edo i Marc. També van jugar Ramon, Isaac i Miguel.
A la primera part, les ocasions de gol van ser escasses, tenint Marc Lledo les més clares per als vilafranquins. A la segona part, l'equip local va tindre perill amb arribades per banda i dues bones intervencions de Fenn. També el Morella enviava una pilota al traveser. Els vilafranquins van tindre accions de Marc i Enric Montfort les ocasions més clares. El derbi comarcal es decidia en dues accions a pilota aturada, un córner al minut 84 i un penal a l'última acció del partit, posant el 2-0 al marcador quan l'empat pareixia el resultat més just. Destacar el desplaçament de l'afició vilafranquina, vora 200 persones van estar animant a l'equip. El proper partit per als vilafranquins serà aquest dissabte, 17 de febrer a les 7:30 hores al Cerrito davant la Geneta. El Club Frontenis Vilafranca es superava per 2-1 a l'Onda. Jordi i Víctor Gargallo guanyaven 7-15, 13-12 i 10-7. Perdien Hugo i Lucas Vicente 8-15 i 5-15. Victòria 11-15, 15-7 i 10-5 de Jesús i Vidal. L'equip A perdia 3-0 a la pista del Castelló B. Diego i Àlex perdien 13-15, 15-13 i 10-4. Luis i Monterde 15-6 i 15-8. I la tercera partida no es jugava per faltar-li un jugador als vilafranquins. El proper dissabte de Assad, l'equip A rebrà el Jerica B i el B jugarà a Castellnou. Aquest passat cap de setmana s'ha disputat la Mediterranean Epic, una de les curses més destacades a l'àmbit provincial de la disciplina a la BTT. El vilafranquí David Sirven Alcom va acabar quart a la categoria Master 30, arribant a pujar al pòdium dues de les quatre etapes. El passat dijous 8 de febrer, diversos alumnes de l'IES Vilafranca van participar al cross de Lugi, destacant la tercera posició Laia Fabregat Miralles a la categoria femenina d'alumna de batxillerat. El passat diumenge 11 de febrer, membres del grup Ventanillo i Vilafranca es desplaçaven fins a Calanda Terol per donar el trofeu Ventanillo 2023 a la ramaderia Hermanos Colomer. Així, aquesta ramaderia turolenca suma Germán Vidal, el Charnego, Hermanos Navarre, el Gallo, Hermanos Montferrer, la senyora, Hermanos Bellés i Hermanos Asensi com a guanyadors dels millors corros de les festes vilafranquines els darrers anys. Tot seguit, obrim la plana dels temps per repassar els registres dels darrers dies i fer ull a les previsions per als propers. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem i els emplacem a d'ací 7 dies, però mentrestant els deixem amb l'últim sainet de Sant Antoni, El casament forçós, obra del vilafranquí Felipe Prades i escrit a principis del segle XX. Adeu i bona setmana. Déu-n'hi-do! A la va!
Le fa de roba cada dia més, eh? On està esta traduïquis? Pensa, pa sopar, eh? No mos esperen a casa. A veure, ja. Què mos faràs avui, eh? No li toco molt perquè si no se li desfà. Estan les orelles com tots els dies. Me reboto amb el fantero. Sí. Ai, xiqueta. Estic i a fart d'avisar-te. Ton pare és bo. Molt rebo. Però el dia que remate, ahí, pobreta, no vull pensar. Tu ja saps bé com sóc jo, eh? Sí. I el Miquel de mala gana no te casaràs. Com que no? No i no. Bé, ho has entès? No. Ho ja m'has entès, eh? Hem arribat a l'extrem. Ja saps tu que no tinc ganes que de mi parli la gent. Com que... Hem acabat, ¿verdad? Que no ves que parlant d'ell. Con que ya me acaba de estar. Y el día que trago en él, te arranco lo que tú sabes. Cuando ese chico fuera un chico de una cara y un rat, que tinguera su oficio y lo fuera tan mal, ¿eh? ¿Y el tele? Si fuera un chico de esta traza, a mí se porte sin sou. ¿Te voy a querer casarme? Pues casar. Per mí, vamos, pero ahora, venga, hombre. Sí que diràs, estic loco jo de deixar quedar la xica en un triste carregador. I si aquesta classe d'ofici el desempenyaré bé, o una mala, tira avant. Però ara no voldré, home. Ai, mentida, que il·lusió. Jo hi sentiria tots els malos si algú li dóna faena, que es la fa molt mal. I a trossos, eh? La llana blanca, la carne, molt mal. De qualsevol manera. Diuen, si té alguna cosa de gràcia, pa cardo la negra. Els marrovers, tots me diuen, el teu xadre és mala gana, vaja un home desgraciat, mal feiner, això és tot. I en totes les teves coses, desgraciada, que mal vas. Ta mare, la pobra, morirà màrtir. Ton pare l'acabaràs. Si tu volgueres mudar, n'hi ha més de 50 xics. De bona cara i un rat. Treballadors i més rics. I des d'ara t'asseguro que tu podries triar de tots xixos el que vulgués. Només caldria parlar. Però tots veuen que així a casa tenim una bona senda. Això sí, eh? El nostre parell de machos. Tres xecafisos de renda. I te pareix no és vergonya, considerant tot això, que tu vagis a parar en mar d'aixecar algú? Per això, xic, solament té les mans pelades. Mas bicis ben agarrats. El cavallet i les carnes. Vaja, vaja, quina honria de cabrà ton pare. Un home tan nomenat que tant de casa fa el poble. Toca, home. Això ni és ni pot ser. I el dia que trobo en ell, t'estrosso. Ho has entès? Ojo, eh? Ahí tens un xiquet bo, jo. Fill del tio Colmenero. I sé... Ah, tu no te fots? No et sé. Vols que tinc bon meneu? Ara,
I aquest xic és prou riquet, eh? No cregues que és cap a bo. A veure, i quin defecte trobaràs? Que és una miqueta agarrosa, pobre. Una miqueta. Es veu que no té foc oig. No, gens. Tens molt repoc fundament. Per Déu, gust jo veig que vols que tingui bon moviment. Bé, fa pocs dies ja em van dir que molt Déu fos mala gana, que carde més bé altres coses millor que la llana. I ja no t'avisaré més, eh? I fora d'explicacions, que en ma casa està la mano jo. Bueno, ja ho saps, eh? Ho heu vist? Sí. Ho heu vist el que m'ha dit? Sí. Pues tots els dies lo mateix. Jo he de sentir la seua. Ah, però jo callant, callant, obraré i faré la meua. Ja sé que mos me critiquen i que no us paren la boca. Diuen que faig molt mal fet en desobedir a mos pares. Ai, si els us ha fet cosetes. Sí, que callen els que no ho saben. Per no creure jo a mos pares, no estic loca. Estic molt sana. Bé, jo a mos pares no he de viure. Ah, he de viure en mala gana. I no neixeran en mi esta parella de vells. Que jo, després de casada, a casa he de viure en ells. Ai, no res. He promès al Déu del cel i a sa mare soberana que no me casaré amb ningú si no me caso amb mala gana. Ja està dit. S'ha fet tard. Vaig acabar la feina. Tinc a mitjà l'escurada. Molt fàcil que antes el quart vingué i no puc acabar-la. Però ell ja està enterat. I sap que a casa es ve mal. I per donar-me l'avís, m'enviarà algun segal. Mira que es viu i dimoni. Molt tremendo. Ai, té un cap. Si ell, el discurs és molt bé, molt re bé, però la gent ho sap, a que no? Bueno, me'n vaig a acabar, que et toc de molt re poca pena. D'ací un ratet me vindrà i no haurà acabat la feina. Que rispa, ¿eh? Que rispa. Ojo estaba. Tengo pleito con mi madre. Y si no gano me muero. Porque quiere que me case con uno que yo no quiero. Con uno que yo no quiero. Quanta gent! Cantem o no? Sí, sí. Si voleu saber, senyores, lo que està passant al poble de Villafranca, espereu ser un estat. A unes quantes padrinetes molt les tinc jo que advertir, perquè gasten molt de lujo en el modo de vestir. Moltes d'elles no pensen res, més que empolvar-se, anar pels carrers, anar luxoses a passejar, com si elles foren molt apreciar. Jo conec una, no sé per què, quan ella passa pel meu carrer, en el capenar, gent de farolera, que quan ella passa, Francisca ja està avisada. Si vol baixar, assistarem. Que no es ven mal que a sos pares es vingui tan malament. Que desgraciat han sigut. I tot per seguir este festeig. On n'hi ha més de 40 que me mostren els rebets. El mal més gran és per ella. Ella patís més que jo.
Son pare la tormente, molt i sense compassió. I per lo que estic patint jo, és perquè la xiraran. Tots estan en lo mateix. Els de casa i els estranys. Sa mare, quina pela. És la que més ràbia tinc. És parenta del dimoni i filla dels embolics. M'ha posat unes calumnies. Valguen el nostre senyor. Pues no diu que en compte de llana carro a tres coses millor? Ai, quanta diferència hi ha entre la mare i la xica. La xica m'agrada molt. La mare, no gens. Ni pisca, que al remat em casaré. No sé això què pararà, també estaria bonico, eh? Ja més de 3 anys que va. Però no cal patir tant, que ella vol mantindre un rilla. I ella i jo han fet cosetes que no estan a la cartilla. Son pare deu estar al segur, perquè tarda molt en baixar. Bueno, potser estigui ocupat. Deu acabar l'escura. Per enterar-me millor, aniré allà a la porta a escoltar. I a baixa, oh, que regots, és una xica molt bona. Mireu jo si la vull bé, que no vull conèixer altra dona. Diuen que té coses bones, i això és segur i ben cert. I encara no ho sabeu tot, que lo millor ho té amagat. Oh! Oh! Bona nit, prenda querida. Filla meua del meu cor. Estava ja fart d'esperar-te. Ja me pensava si t'havies mort. Chico, jo morim, eh? Home. Buenas tardes. Ah, motius tinc per a d'això, eh? Sí. Però sóc com la Carrasca. Tu ja ho saps bé, com sóc jo. Mon pare no calla mai. Ah, va. Sempre van explicacions. Sí. Sí, se deu creure que jo ne faig cas de totes les raons. Va, no pare d'aconsellar-me. De quan en quan algun xic. Va. Un me diuen que este plat. L'altre me diuen que ric. Ai. Però jo no ne faig cas. I si no me caso amb tu, des d'ara t'asseguro que no em casaré ningú. Jo veig que d'este festeig tots els d'este poble mullen. Pues sí. Ah, i vinc a dir-li a mon pare, xiques d'estes no se'n cullen. Claro. I això no és que mentira. És ben segur i ben cert. Me puc tindre per dichosa, per molt feliç. No és veritat? Perquè jo, hasta la fecha, no he donat cap que parlar. Claro. Mi paix que sóc, prou templada. Ole! Guapa! No te digo nada. Ai! Sóc una xica de gent. Sí. Una xica de ma casa. Mon pare, de bona gent. Ma mare, de bona raça. Sí, claro. Hasta l'hora present, encara no m'ha tocat ningú. Bueno, si acaso alguna palmada o algun pesic, però no ves tu, eh? Te pareix això no és prou? Sí. Jo me pareix que es prou i que molt bé me puc tindre per dichosa i per feliç. Claro. Si mires les altres xiques, veuràs que són unes penes. Sí? Sí, que no hi ha cap que sàpiga fer la meitat de les faenes. Oh. Si a mi m'agradaré el parlar i el murmurar, sí, te contaria unes coses que t'havien d'alegrar. Conta, conta. ¿Conto? Sí, sí, sí. ¿Está la chica de Rovira? Sí. ¿Qué pareix tan espejada? Hombre. No trobaràs en el món persona més desgraciada. La veuràs que no mai pare. Per avall, sí? Per amunt, sí, sí. Però no veuràs que es cure ni que te pegue un repunt. Goluda? Goluda no té res. També? També. Ja pot treballar son pare, ja. Que si la deixarem anar, acabaria 10 cases. Mare, mare, mare. Ah, oh, espera, i si és la xica de Tonet? També? Déu molt lliure. Sí?
Déu m'ho guarde. Més li val estar fadrí a l'home que en ella es casa. Oh. Diuen que el xic de Morulla li va arreglant les vores. Ui, que aquest xic està loco. Perquè diuen d'ella unes coses... Ah, sí, sí. I per més que la critiquen, no mulla la seva ruta. No hi veus xica més deixada. Abandonada i més bruta. Ah, xa. Home. Però ara va més a pensar-ho, eh? Pues sí. Va més a pensar-ho i lo millor és callar. Pues a mi no m'agrada mai del món el murmura. Claro. Però, xiquet, hi ha unes xiques que, pobret, pobret, qui es casen elles. Sí? Sí. Hi ha unes que donen vòmit. Ui. Què serà quan siguin velles? Oh. O si és la xica de Cascaries o... Oh. Ai, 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 ai. No m'ho puc acabar. Vam anar 6 o 5 juntes allà bon dia a llotar. Sí, sí, sí. I què faldetes portava? Un refajo i un rebeig. Sí? Les calces tan esgarrades. I uns vions tan estretets. Xiquet, xiquet. És una vergonya el que siguen tan dissades. Oh, sí. I ho sol la major part, eh? Jo ho he vist moltes vegades. I de cosetes aixina... Ai, si te podria contar... Clar, clar. Però tu ja ho saps com sóc jo, eh? No m'agrada el murmurar. No, bé. Anem a... Si és la xica d'Adrián, una xica tan estimada, sí. O... com pugues, guarda-te d'ella. Sí? Sí. Diuen, eh? Que està més palpada... Hola! I això que t'he dit d'esta és molt cert. Sí, jo ho sé bé, eh? I diu que lo mateix que ella són totes les del carrer. Calla! Totes! Bagasses! Miquel, esta conversa m'hi cansa. Sí. I jo no la vull fer dura. Vale. Pues tu ja ho saps com sóc jo. No m'agrada murmurar. Em sembro. Xiquets? Em sembro. Estàs tu per acabar-me? La buena? Oh! No sé com eres, Francisca. En ca que voltes el poble no trobaràs altra xica que lo que tu fas ho fas que. Allà hi ha una. Ton pare està que vull. Ha de marxar rabiant. Sí. Un dia te'n farà una que estic tota tremolant. Ah, pues no. Si ve ell et trobe així. Passa endavant i a dormir, eh? Mare? Mare? Com vol que me'n vaig a dormir si que no toca les 9? I en ca vols tindre raó? Sense vergonya? Home. Vinga, calla! Si és que era t'hagueres mort allà quan vas estar mala. Sobre fer-ho pel teu bé, a som que te sabrà mal. I no me digues res més, eh, Rambera? Passa endavant! Han vist mai dona més fea? Que tingui més mala pata? Que està torta i agallosa i s'ha assomat així a la porta? Estic hasta la coroneta. I si en la xica no em caso, pobreta la meva sogra i repobret del meu sogre. Francisca, no sé com eres. Pobre. Ne fas burla de ta mare. Dels tios no ne fas cas. I hasta te'n rius de ton pare. I què? Estem els dos fas de dite que ixe xic no te convé. Home. Agarra't al culmenero, que té dinerets, jo ho sé. Mira. Mira. Antes quan jo ben venia, estes paraules m'ha dit que volia vindre a casa. Sí. I que tenia el desig de que li obrires la porta, que encara vindria esta nit. Vaya un regal que me busque. José, un xicot amanós, el més arguellà del poble, el més feo i el més garrón. Passa endavant, eh? Ah. Passa. No sé com resultarà. Un camí mai atrevit. Pot ser que no me'n queden ganes de tornar i ha una altra nit. La porta la té tancada. Per ací no n'hi ha ningú. Em pareix que no quedaran ganes de vindre a escobrir això. Hauré de cantar una cançó. A veure si se vol assumar. I pa que se faci contenta, li la cantarem en castellà.
Vine a cine, Evaristet. Hola. I vaig un de res a cantar. Hola. No, no, això t'és clar. M'has de fer més profit un botó, baix. Va, no torna. Afina, va. Al pasar por tu puerta te echo un ladrillo, porque sé que te gusta el arroz con leche, porque sé que te gusta el arroz con leche. Al pasar por tu puerta te echo un ladrillo. ¿Quién es ese tipo tan bruto? Tan vas y tan poca manos. Veste de ma casa, Arguel, refoti de llaganyos. Veste'n i no tornes més. Que així no tens cap faena. La xica que voldrà tu serà de molt poca pena. De poca pena seràs tu, marrana, que m'has tirat de l'orina d'un cagalló. Sentiràs lo que no t'ha dit ningú pa que te cogue, te faci mal. Va, un altre. No, va, això. Ui, una altra perreta. En este carrer que canto, en este carrer que canto, tiren l'aigua de la sal, i quan vas a festejar, te tiren el orinal, te tiren el orinal. Tot això ja m'ho pensava. Que recontonto sóc jo. Em faig que no me quedarà ganes de vindre a escobrir això. Però a mi també se'n dona. Bona pena em puc passar. Lo menos se n'ocorreure ella que jo em voldria casar, eh? El recorda't en esta nit. No serà pa tu el Garros. Ja t'ho pots treure del cap. Pues, com jo no sóc puntós. Vos pareix la vulguera si la podria lograr? Però ja vos ho he dit tantes, eh? Per ara no em vull casar. N'hi ha molt poques com jo que tinguin tanta fortuna. Més de 50 me volen i jo no en vull ninguna. Jo dos. Me'n vaig, no sé encara si creurà que jo ha d'allà la vull. Lo menos he de pensar ella que a mi me pestaneja un ull. Va, i antes de marxar li cantaré una cançó perquè se faci fotre i sàpiga que sóc jo. Muy bien. Les xiques d'este carrer, les xiques d'este carrer, totes pisen el teu cosí, però Francisca de mala gana, que sempre va de negoci, que sempre va de negoci. Ara me'n vaig a cantar-li a allò de Maria Rosa, per si ja me pagues. Som una quadrilleta, tots els amics. Ay.
Ja tornem a estar així. Això és un desespero. Has d'anar amb quatre ulls i que no et veig que l'abuelo. Mira, que això es pati molt. Faig cosetes de xiquet. Vinga, hores, així a la porta. I la nit que farà fred? L'abuela eixa tan fea i tan plena de lleganyes? Eixa és la que té la culpa que me passen a mi aquestes coses. Xiquets, quina ràbia li tinc. Si la poguera agarrar, no me faria ràbia més. Jo l'hauria destrossat. Li faria tragar un pla de gris espedrolent que sense escalfar, que sense dir ni xesos, a l'altre molt se'n va. Però deixem estar això. Que això ja és massa a parlar. A més, me pareix que ella baixa. Fora palla i anem al gra. Gràcies a Déu que t'he vist! Ai. No te podràs figurar les hores que estic dient. El meu Miquel quan vindrà? Home! Això és insuportable. Sí? Sí, me donen molt de turment. Me tiren unes xerrades al més reprofundament. Ja tornen a ser el mateix? Des d'una hora fa que et diuen. No et casaràs, en Miquel? Ala. Que els forasters no t'agraden? Diu, pots casar-te a Benassal? A Benassal! Sí, diu que en això me donarà el gust. Que antes que casar-me amb tu, preferis ser més fora del poble. A Castellfort o a Portell. Ah, bueno. I els dos m'han assegurat, si no es muda el pensament, sí, que si mai de casa amb tu, mai tindré el consentiment. Bueno. I tu, quan t'han dit tot això, quina raó has dit? Jo ni n'he fet cas tampoc. Muy bien, claro. M'he alçat i he fugit. Hola. Mira, ja poden dir el que vulguin. Jo no us faré altra raó. Allà on vaig el meu Miquel, allà me n'aniré jo. Va. És que no sé què pensen tots pares. Pensen que jo sóc un qualquera. Això pensen. Jo me tinc per molt bon home, no sóc cap calavera. Si és per qüestió de treball, desempenya un bon servici i és dels millors que n'hi ha. Jo me'n vaig per les masaes i en molt repoquet cabal el gasto i ja el tinc segur i 13 perres de jornal. Però no volen. No volen. I què volen més? No ens agrae que anem junts. Bueno. No volen. Quantes vegades t'he dit no t'ajuntaràs més? Que jo així no pinto res. No sé com és, tio Fabio. Quin motiu pot alegar per atormentar la xica i no deixar-la casar? Fuix-me. Fuix-me de davant i no facis parlar. Creus tu que la meva xica la tinc patiràs? Tio Fabio, vaig que es plaï, eh? Oh. Que jo me tinc per un bon home. Jo no sóc cap calavera i vinc de molt bona gent. Sí. Mira, tens totes les fesomies igual que t'agono. I què? Que no hi hagi en el món altre home més embustero. Ui! De borratxo, sent passar, eh? Un home molt mal criat, eh? La veritat. No hi havia tot el poble altre home més deshonrat. Era un home, escolta-me, molt rebutor, eh? Primer va morir de vell, que va tindre cap ofici. I si és ton pare... Què passa amb mon pare? No vull dir-ho. Va dur la mateixa vida que tu. Oh! I tu demostres principis de portar la ruïna. I si ara d'explicacions, eh? Si no vols que te diga res, marxa allà, collons, i així no t'arribes més. Ni me'n vaig, ni me n'aniré, perquè no me'n vull anar, ni ara, ni nunca, ni mai. Olé. S'han acabat els compoixos. Passa dalt i t'ho diré. No. Passa. No. Que t'haig de fotre una palissa, que cada no sé si t'han de quedar gran deixar la porta al carrer. No. No. Que no vols passar? No vull passar. Bé, xica, bé. Vols anar del tu, Miquel? Ves a ta mare Déu. I així no vos acosteu. Marxa. Ves-te'n allà on vulguis, eh? Fes compte que no tens pares. Va, me va. Avorris a la família. Eh? Olvida-te'n de ta mare. Eh? Anem on hi ha millor. I així no vos arrimeu. Renego de ma filla. Jurament. És esta creu, eh? Va, va, que no hi ha pota. Ojo,
Francisca, no plores. Torna. Miquel. Va. Miquel. Ja m'ho explota. Va. Torna. No veus el pare, es perdeu. Va. Mira que peste l'amor. Ai, despreciat el meu. Jo dissabte? Mai, Francisca. Al teu costat estaré i no m'apartaré mai. No mai. Primer moriré. Si en l'amor que vos tenim, sí, tenim que viure embelesats. Sí. Dóna'm la mà, Francisca. Des d'ara quedem casats. Hem lograt el que volíem. Hem complit ja la il·lusió. El matrimoni és bonico i una gran obligació. Jo sempre en tu he de pensar. Hem de pensar en la vellès. No sigui que es cal 50, mos quedem ja sense res. Com que ja ho saps, a treballar, a estalviar i a no fer el ric, que el dia menys pensat podem tindre ja algun xic. Oh. I d'això que te dic jo, no t'estranyeixes, Francisca, perquè posats a aquesta faena igual pot ser xic, com xica. Bueno, bona nit a tots i els quatre més vells en esta representació va ser el sainete primer que vam fer, és l'últim que fem i ara estos altres joves suposo que seguiran la nostra llavor. Bueno, no res. Donar les gràcies a tota la gent per tots aquests anys que han vingut a Boremos, que vos estan aguantant. Plorem i avançant. Vos... 41 anys ja, eh? Se diu molt... Són molts anys. I està molt bé perquè sempre mos han portat molt bé. I no sé què dir. Gràcies a tots. Moltes gràcies a... En primer lloc, a totes les nostres dones per aguantar-nos, per ajudar-nos. Sí, gràcies a les dones, perquè han tingut molta paciència també. Sempre ensaio, sempre... El dia Nadal vindré així a ensaiar paciència, i... Paciència aquí. Bueno, pues no res. Gràcies a tots. Totes les coses tenen un principi i un final. Nosaltres ja fa 41 que estem per ací, ja ens han cansat una miqueta i estem algo vellets. A veure si estos que queden detrás poden seguir acabant i hasta l'altre. Si no vos veiem, i si no vos veiem, pues, així estarem.